gustando de ti. Prepárala. És minuciosa a l'hora del seu treball, sap el que ell vol i ho demana. És una passada. Jo estic enamorada d'ell. El que sé fer és música i m'agrada molt que m'estimin. Sombres de la Xina, sombres de la Xina. Adéu, maco, fins ara. Jo, abans d'un concert, el que procuro és arribar amb temps suficient com per trepitjar l'escenari, provar el so. Hola, Antonio. Estem? Manolo, posa guitarra. No tenen guitarra. Para montar un concierto de esta índole se pueden emplear unas 36 horas. El total de personal que participa directamente son unas 50 personas. Aquí es importante desde la gente que participa en todo el proceso de tipo contratación, preparación, montaje, venda de entradas, publicidad, fins toda la otra gente que estem a l'escenari. Estem... I aquí realment els músics tenen una importància fonamental. És minuciós a l'hora del seu treball, sap el que ell vol i ho demana. Es treballen conjuntament i al final el resultat ja ho veureu. Com a direcció d'això, queda reduït a mi i al Kitflus. Les lletres i la melodia que fa ell. La melodia, aleshores, el que faig jo és l'arranjament, que es diu que és fer el traje. Porque como los fantasmas sin pausa y sin prisa. Hi ha una primera fase que tu escrius, la cançó. Aquesta cançó, vas a l'estudi amb la cançó, allí comences a acabar l'elaboració. El meollo del mal rollo. Jo, la veritat és que acostumo a arribar bastant, amb la cançó, bastant acabada. S'agafen els músics apropiats per que es creu per cada tema i es fa la producció discogràfica. El Joan ja fa alguns anys que estic treballant amb ell, el conec de fa molts anys, és un tio que li agraden fer les coses ben fetes, diu coses molt maques, vull dir que és molt maco treballar un disc amb ell. Fem el tema, lo que tenim és que no tira enrere. Quan toques el ritme, és endavant. O si no, no anar amb por, sinó endavant. Després de fer tots els assajos aquests, doncs quan... Doncs ja està, baixo, veig el camerino, em poso la roba de mudar i res, i a cantar. Les manos del sueño siempre traen un sueño de la mano. Las manos del sueño siempre traen un sueño de la mano. Jo varío el repertori pràcticament a diari. Crec que és bo que tothom estigui sempre amb aquell punt de preocupació i evitar amb el possible totes les rutines que es poden provocar si no bellugues una mica. Esta gira va a terminar en septiembre del año que viene. Habrá sido una gira de un año. Son el alma de la alarma, del recelo y del canguelo, los chulapos del casapo, los macarras de la mora. Els macarres, sí, els macarres són uns personatges molt perillosos, personatges que funcionen com a sangoneres i que van per la vida presumint que són els guardians i els salvadors de les virtuts i de la moralitat, quan ells són la immoralitat mateixa. Que no les demans...
Això s'acaba realment quan la gent la fa seva. Una passada. És la primera vegada que veig en Serrat en directe i, bueno, una passada. Molt bé, molt bé. Jo no sóc objectiva perquè és una passada. Jo estic enamorada d'ell. Es una vida lo que representa él en todos nosotros, ¿no? En muchos. Y además es que renueva generaciones. Y por tanto será un placer recibirle en Donosti como catalán universal, que me doy cuenta de que concita el cariño y las simpatías de todo tipo de personas. Le da condición e ideología. A mí el concierto me ha parecido acojonante. Buenísimo, como todo lo que hace él. Me ha agradado muchísimo porque me agrada mucho Manuel Serrat. Es mi cantante preferido. El que sé fer és música i m'agrada molt que m'estimin, perquè segurament aquesta necessitat personal d'estimar i de que m'estimin és una de les raons fonamentals per la que em vaig dedicar a aquest ofici.